A Catalunya, 26.000 noies pateixen anorèxia, bulímia i altres trastorns alimentaris. Moltes d'elles substitueixen el menjar per aigua per tal d'amagar la gana. Per això vam crear Res, una marca que alerta els joves sobre els perills de no menjar. Et xoca, no estàs acostumat. Llavors, vulguis o no, doncs et fa pensar després. Sobretot si és un objecte que te'l pots endur, doncs això. Pares i tu llegeixes i vulguis que no, jo al llegir-lo sí que he pensat, ostres, doncs la veritat és que sí, que hi ha moltes noies, sobretot, que sí que és el que dinen. Hem començat a parlar sobre el tema i hem tret el fet de que el problema que genera les campanyes publicitàries, les campanyes de moda, intenten relacionar el fet de la bellesa amb la condició física de la persona. Si no menges res, deixes de ser tu.